Sense micro ara escoltareu fatal la càmera, entenc. És que no puc fer altra cosa, tu. S'ha posat a ploure, de veritat. Oh, shit. Molt bon dia. Després de 2 hores i mitja de trajecte fins a arribar aquí, ja estem a Vilanova del Camí per començar una nova ruta per l'Anoia. Avui només farem un municipi, que serà Castellolí. Què passa? Que de moment, ara per sort no... Bueno, allà hi ha algun núvol, però no fa mal temps, però posava que anava a ploure. Però ja estic fins als collons de la pluja i dic, mira tu, passo de canviar els meus dies de plans per la pluja. Això sí, avui sí que vinc preparat, xubasquerito, paraigües, per si de cas, així que espero no inundar-me. I per ubicar-vos una miqueta, Vilanova del Camí, que és on estem ara mateix, està just enganxat a les afores d'Igualada i la ruta d'avui, en principi, no hauria de ser massa bèstia, perquè són 16 quilòmetres i si no plou, cosa que dubto, doncs hauria de ser bastant factible i rapideta. Hòstia, i aquest municipi no l'anava a visitar avui, però ara al sortir de Vilanova ens hem fotut al terme municipal d'Òdena. Aquest encara no el tinc, però sí que tinc ruta preparada, o sigui que tampoc dintre massa anirem a visitar aquest poble. I ara, com ens agrada a nosaltres, hem de travessar aquí un pedazo de polígon per començar la ruta, espero que més natural que aquesta d'asfalt. No sé si es veu molt lluny, però ja és el tercer que passa. Aquí al costat d'haver-hi com un parc d'avionetes o alguna cosa, perquè estan passant super a prop de terra i fent coses rares, He vist algun fent backflips, tu. En principi surten de direcció cap on anem nosaltres, o sigui, potser passem per allà, a veure si puc gravar-vos algun des de més a prop. És que passa molt a prop, O sigui, perquè ho tinc en gran angular i sembla que està més lluny, però a més són guapes. Bueno, i sembla ser que estan caient les primeres gotetes de la ruta. Però de moment, poca coseta, Vale, doncs nois, ara sí que es posa la cosa divertida. Entrem ja en camins i s'ha posat a ploure, definitivament. A veure si... És que com hagi de treure el paraigües, tio, amb el vent, se'm doblega i tot, tio, és una merda. Mare de Déu. Ventisca, tu. No usat el paraigües per no mullar-me, però se m'ha doblegat ja 2 cops. És que l'estic portant així, un parquelita, super a prop com si fos un escut. És que si no, amb el vent, se'm peta. Mare de Déu. Vale, nois. M'he tret el micro perquè no vull que se'm mulli. No puc portar paraigües perquè se'm rebenta. I així, bueno, no sé si ho esteu veient o notant, però... No, sense micro ara escoltareu fatal la càmera, entenc. És que no puc fer altra cosa, tu. S'ha posat a ploure, de veritat. Oh, shit. Bueno, és el que veníem, tu. Avui tocava aventura. Bueno, no sé si es nota, però ara està plovent duro, Per sort el vent ha parat una mica, però està plovent. Confirmo que estic mullat. Uns segons de descans, tu. Aquí puentecillo, crec que està la A2 aquí dalt, però uns segons de descans. A veure si plou ara. Sí, és que no fa soroll. No fa soroll la pluja quan estàs dins i no saps si està plovent o no. Bueno, sembla ser que ha parat una miqueta, tu, perquè portava ja estona, que plovent. Però bueno, ara ja ens queda més o menys mig camí per arribar a Castellolí i a veure si arribem vius i no torna a caure una com ha caigut ara. Cada setmana, entre dilluns i divendres, no plou. Porto el paraigües de la motxilla per si de cas. Cada dia no plou. Ve cap de setmana, ve el dissabte i a diluviar. Doncs no em dóna la gana, tu. Jo m'ho vull anar a Castellolí. Entenc que la càmera està pillant el soroll que està fotent les gotes per entendre les dimensions d'aquesta pluja, Ara ja tornem a estar a un altre polígon. La qüestió és, quan arribi a Castellolí, molt bé, vale? Però a Castellolí no hi ha transport per res. Llavors, per collons m'he de moure fins a... o a la Pobla Claramunt, que és on anava a acabar la ruta, o tornar cap a Vilanova, però... És que abans ha sonat un llamp abans i m'he cagat. Però bueno, a Castellolí arribem seguríssim i allà reflexionarem què collons fem. I bueno, ara sí, estem a territori de Castellolí. Estem a la puta autopista, però bueno, ara sí que queda poc. Ara entrem ja a les urbanitzacions del poble. Tinc aquí baix, que no es veurà perquè ara no tinc un bon punt de vista. Però tinc aquí baix una riera, entenc que és a Castellolí, que abans l'he vist, que baixa aigua a punta pala, Que és una locura. Fins i tot al meu poble, als pous, perquè en plan, a l'Occidente, que és el meu poble, hi ha moltes... Allà li diuen pozes, però bueno, pous. Per banyar-se han crescut un huevazo la quantitat d'aigua per tots llocs, L'única part positiva és que m'estigui plovent tot el puto dia, clar. Bueno, i ara ja sí, benvinguts a Castellolí. Ojo, que està la cosa curiosa ara. Està sortint el sol però segueix plovent. Bueno, aprofitem que ha deixat de ploure quasi del tot per provar l'aigua de Castellolí. Bona, simplement bona. Diria un 7,26, jo crec. Crec que és una bona nota. I ara sí que estem aquí al carrer principal del poble, que és molt petitó, però bueno, sembla bastant agradable aquesta zona. És que veus, tots aquests pobles d'aquí de l'Anoia tenen com aquest carrer peatonal així, Piera o Masquefa, un dels dos també en tenia. Mireu, solecito.
Vinga, a veure si aguanta, tu. Bueno, hem d'aprofitar aquests moments de glòria. La Solecito, no s'escoltava, però també s'escoltava el Sosellet sortir, era molt romàntic tot. Però hem mirat el meteocat i fa pinta que després torna a ploure. O sigui, a veure si tenim temps d'anar cap al castell, que està aquí dalt. I la putada serà la tornada, a veure com es posa la cosa, perquè és camí més underground, crec. Doncs escolta, el poble molt maco, arregladet. Aquí mireu. Aquest parc, així camí cap al castell, i les cases que he fet algun videito, molt maques, tio, molt rotllo això, molt rotllo Penedès, que no deixen d'estar a la vegueria del Penedès, encara que sigui comarca de l'Anoia. I aquí la tenim, l'església de Sant Vicenç de Castellolí. I ara sí que podem dir Castellolí, municipi número 305 de la col·lecció. I ara cap a la Pobla Claramunt, que és on pillarem els ferros, a veure si va tot bé la tornada. Bueno, ja portem quasi 10 quilòmetrets i ens faltaran uns 6 per arribar al destí. Estic rebentat, perquè això, amb la tonteria, he fet aquí una pujada que entre estar mig mullat, suat, que fa calor, després fa fred perquè fot vent. Mare de Déu, tu. I aquí a dalt està el castell de Castellolí. L'únic que no pujaré, tu, perquè vull retallar temps abans que vingui la tormenta que tenim per allà. Que de fet, entenc que... Bueno, no es veu amb la càmera, però ja es veuen com una mica de remolins i entenc que allò vol dir que està plovent allà. O sigui que millor retallar temps i arribar abans a la Pobla Claramunt, que no volem estar aquí al mig de la muntanya. No sé si es veu de la humitat. Surt fum, Així no fa tanta fred, però fot una humitat, nen, aquí. Això a la selva. Home, tu, últims 3 quilòmetres. Hòstia, mireu, espera, just em poso a parlar. Veieu-vos? Hi ha un gos aquí sol. Quin susto, tu, pensava que m'havia trobat un gos callejero, tu. El pobre està tot mullat i ple de fang. Però bueno, anàvem les dues senyores aquestes que he saludat. Doncs baixada express, M'he fotut 7 quilòmetres en res. I ara ja estem aquí, a l'entrada de la Pobla. I per sort no m'ha pillat la pluja, Bueno, comencen a caure les primeres gotetes, però ja estem aquí al costat de l'estació de Pobla Claramunt. M'acaba de parar, m'ha parlat un borratxo que sortia d'un bar i em diu, el Camino de Santiago pa allà, Bueno, al·lucinant. I em dius tu, Camino de Santiago, bueno, sí, tinc la motxileta. Gent curiosa que et trobes, no? Però bueno, així que ja, com ja tinc aquí l'estació, final de trajecte, hem arribat sans, vius, i ara ha començat a ploure, però bueno, no ens ha plogut en tota la tornada. Així que merci a tots per arribar fins al final del vídeo i ens veiem a la pròxima ruta. Adéu!